A Pam a Pam et convidem a formar part d'aquest engranatge. Si ets una iniciativa d'economia social i solidària, les xinxetes t'entrevisten i reflexioneu sobre com millorar alguns aspectes. Et visibilitzes al mapa, mostrant el teu compliment de criteris. A partir d'aquest moment, et trien a tu, augmentant les consumidores que aposten per la teva iniciativa. Trobes proveïdores de l'economia social i solidària i enforteixes el mercat social des de la intercooperació. T'enxarxes al Pam a Pam, on els grups locals d'economia social i solidària detecten i sumen iniciatives. Participa, registra't al web i troba el teu espai a Pam a Pam.